Nagisa Shiratori li agrada molt cantar. Li encanta. Però com a estrella no té cap ambició per superar els nivells de popularitat que ha aconseguit. El seu talent per la lluita supera el que té cantant. És un tipus d'estrella completament nou que no figura a la nostra base de dades. Agrada des dels més petits fins als més grans. El seu ventall de seguidors és molt extens gràcies sobretot a les retransmissions per satèl·lit. En vendes de discos sempre ocupa el número 1. Ara mateix, gràcies al gran èxit de la seva nova cançó El Globus dels Somnis, sembla que està molt a prop d'aconseguir convertir-se en l'estrella nacional del Japó.